L'entrevista en pàgina 66, tornem al plató de pàgina 66 avui per a parlar de política. Ja sabeu que estem coneixent a candidats i candidates per a aquestes eleccions municipals de 2023 que prompte les tindrem ahir i avui. Tenim amb nosaltres a Vicent Molina, candidat de Compromís a l'alcaldia de Muro. Gràcies, Vicent, per estar amb nosaltres. Moltes gràcies per convidar-me, Gabriel. Optes de nou a aquesta alcaldia, ja fa 4 anys que el vas presentar per a aquesta legislatura i tornes enguany. Què el fa estar encapçalant aquesta llista de Compromís? Pues la veritat que una de les motivacions principals és la il·lusió, no? La il·lusió per intentar transformar la vida del nostre veïnat, del nostre poble, que sigui un lloc per a viure millor que el que tenim ara i sobretot que el nostre veïnat es senta orgullós d'ell, no? A banda de que puga també arribar a ser un referent a la nostra comarca. I això és la motivació principal. I l'altra, pues el gran equip que m'acompanya, no? No hauria sigut possible eixe tirar endavant si no hauria sigut un treball posat en equip, és a dir, treballat en equip i amb unes línies estratègiques i unes àrees que anem a intentar posar en pràctica per a que millore la qualitat de vida de les nostres veïnes. Ara parlarem d'aquest equip, però jo volia preguntar-te com ha canviat Vicent Molina de fa 4 anys fins ara, estant en l'oposició del plenari de la Generalitat. Jo crec que a banda de maduresa personal, maduresa política també, no? És a dir, una política més assossegada, més elaborada, més treballada i que ha guanyat en experiència en aquests últims 4 anys, no? Bàsicament el DNU emergia després d'un paró en l'activisme polític de prous anys i el fet d'haver-se enrolat en aquesta última legislatura pues, ens ha posat i ens ha fet maurar si cap més i a banda pues, ens ha donat l'oportunitat de posar en pràctica aquesta experiència arreplegada en anys anteriors en el coneixement de l'administració, no? En el funcionament de l'administració. Jo crec que aquesta nova legislatura l'encapçale amb més força, amb més motivació, amb més ganes i amb més experiència. Què vas dir en casa quan vas decidir continuar amb aquesta aventura política? Bueno, la veritat és que en casa és l'altre pilar fonamental per a que tiri endavant, no? És a dir, tinc un recolzament total i encara que són els meus primers assessors, no deixo de costat els amics, l'equip i sobretot el veïnat, no? Però la família és el pilar fonamental, sense això seria pràcticament impossible i així és per això que hem pres aquesta decisió. Però el van dir que sí, no? Que abans. Sí, per suposat. Són ells els més crítics, la família, amb la feina que fas? O... La veritat que no ho posen fàcil i això és, jo crec que és bo, no? Perquè el que fa és posar els peus encara si cap més a terra, no? I sí, tenim alguns debats, encara que a mi moltes voltes m'agrada quan estem en família deixar això de costat un poc, però és inevitable perquè forma part del dia a dia i al final política en fem tots, no? Perquè política és transformar el carrer que vius, transformar o millorar el parc on utilitzes per a que els menuts i no tan menuts puguin gaudir de l'esplai, jo que sé, l'activitat econòmica, l'activitat cultural, i al final tot forma part del dia a dia, no? I és inevitable moltes vegades pues, tindre debats o tindre conversacions en la que es posa damunt de la taula pues, com va el poble o com no va. Has parlat de l'equip de Compromís, la llista de Compromís la teniu ja feta? Esteu ultimant algun lloc, alguna persona? Sí, nosaltres som un partit seriós en aquest aspecte i des del minut 1 sempre hem estat en aquest activisme per a intentar renovar les llistes o per intentar motivar a que la gent participi. Nosaltres des del minut 1 estem des del col·lectiu treballant en reunions periòdiques, pràcticament bimensuals, però mínim bimensuals i cada 2 mesos. I això és el que fa que un poquet la flama es mantinga viva, no? I després, pues, en temps,
doncs es projecte. Al final la política és projectar, és programar, és calendaritzar. I nosaltres en aquesta estructura hem estat treballant, per almenys en l'equip que hem estat en aquesta última legislatura. I és un poquet l'objectiu nostre, és a dir, per això a hores d'ara doncs ja tenim una llista, jo crec que serà potent, molt ben preparada i en la que, sobretot en els primers jocs, hem renovat pràcticament el 60% de la mateixa. I això jo crec que també serà bo per al projecte futur, perquè renoves il·lusions i renoves maneres de treballar. Però així i tot es manté també l'experiència de la gent que ha estat, ha format part en l'anterior o en altres legislatures, més gent nouvinguda que evidentment hem obert i hem, per suposat, acceptat que estiguera participant molt activament en, en les nostres línies estratègiques i en el nostre full de ruta. Vos pregunto sempre si és difícil fer una llista i ja que ens has dit que 60% ha canviat, quan canvies, diguem que n'hi ha més gent nova que la que hi havia, és més difícil fer això? És a dir, incloure ahí nova gent i fer fora gent que ja estava? És una bona pregunta, perquè la veritat és que el fet de que vinga gent nova a formar part d'un projecte, pues, si no ho fas en molt de temps és complicat, no? És complicat perquè al final busques personalitats o persones que més o menys tenen una rellevància a la teva ciutat o al teu poble i a lo millor no s'ha treballat de base tot el tema programàtic, no? Tot el full de ruta del que volem i com fer-ho. És important el que volem i quins criteris volem aplicar per a com fer-ho, no? I això és on estan els matisos, és a dir, perquè pràcticament tots demanem el mateix, un millor parc i tal, però el com és una pregunta clau i és la que marca la diferència. Jo crec que des de Compromís marquem la diferència en eixes polítiques, no sols a nivell municipal, no perquè ho diga jo, sinó perquè els fets ens ho constaten i el nostre poble ha passat a ser referent a la comarca en dinamisme econòmic, en dinamisme cultural, és a dir, en serveis públics d'excel·lència i estem ara també en el Botànic, doncs, marcant la diferència en moltes de les polítiques, sobretot econòmiques, no? I és la manera de treballar, la manera d'estructurar, és a dir, està clar que sempre n'hi ha referents, sempre n'hi ha lideratges, sempre n'hi ha, tenen que haver caps de llista o directors per a reconduir un programa, un full de ruta que hem marcat, una línia estratègica, però està clar que sense l'equip i sense tota l'amalgama d'estructura que es crea perquè això sigui possible, seria, pues no, seria impossible, no? I per tant, la improvisació en política no deu de valdre, perquè si no, fomentem la desafecció en la societat. I el que hem de fer és tot el contrari. És a dir, fer que la societat formi part dels projectes polítics, perquè sols així, mirant-los com una ferramenta útil per a transformar la societat, serà possible. Hem vist com en poblacions com Alcoi, com Cocentaina, s'ha intentat fer unió de forces polítiques per a concurrir a aquestes eleccions. En Alcoi s'ha intentat guanyar Podem Compromís, al final cap acord. Cocentaina, Esquerra Unida, Compromís, al final per separat. En altres poblacions, si no recordo mal, com Onil, sí que van aquestes formacions juntes. A Muro s'ha intentat fer alguna cosa pareguda? A mi no me s'ha... No me s'ha plantejat. Però jo som més partidari de l'inrevés. És a dir, està clar que els partits són ferramentes, per a mi, ferramentes de poder participar en política per a transformar eixa qualitat de vida o eixa benestar que volem tothom aconseguir. Per a mi és més fàcil aperturar els partits d'una manera transversal i en uns criteris i una ideologia concreta, no? Des del valencianisme i el progressisme per a ser el vehicle de transformació. Jo soc més partidari d'això, perquè tot l'altre al meu són més personalismes i són més cotes de poder que que miren més, a lo millor, per el personalisme individual que no per el projecte col·lectiu. No? Per això jo penso que el projecte col·lectiu des de qualsevol partit té que ser marcar quins criteris de treball vol
oferir a la ciutadania i aperturar-se per a que aquesta ciutadania coparticipi en el mateix projecte, m'entens? Som més partidaris d'això. Tornaràs per a parlar-nos en detall d'aquest programa electoral, però... Això no lleva per després poder fer pactes, per suposat, m'entens? Perquè està clar que després hem d'enjuntar aquestes forces per a fer factible dels diferents matisos, els diferents projectes que sumen la suficient majoria per a dur endavant un projecte, m'entens? Sí, no vol dir que dins d'una legislatura pugues estar d'acord o no... Per suposat. Nosaltres hem aprovat moltes coses, altres s'han estès, volem dir que estàvem d'acord en la finalitat de l'objecte que es votava, però potser no massa en la forma d'haver-ho treballat o haver-ho portat a consens al plenari, m'entens? Vull dir que una vegada tu tens la responsabilitat que el dona el poble, en funció de la que el dona, doncs tens que treballar. Et preguntava pel programa electoral, que ja vindràs a parlar-nos en detall, però sí que volem que ens digues unes línies bàsiques d'aquest programa de Compromís per a Muro, unes línies bàsiques, uns trets generals del que serà el vostre programa electoral. Sí, nosaltres hem estructurat en 8 àrees, en 8 departaments, i dins d'aixòs departaments hem treballat autònomament tota la gent que ha volgut participar per a conformar aquesta línia estratègica en el que després cada àrea té que desenvolupar. Tinguem en compte que hi ha línies estratègiques que són transversals, és a dir, l'urbanisme, el desenvolupar l'urbanisme no té cap sentit si no té un objectiu clar, que sigui potser un vial per a facilitar l'accés als centres educatius, per exemple, o al mateix temps que deixi un terreny dotacional per a poder desenvolupar l'àrea esportiva. Després, l'altra línia estratègica pot ser tot el tema de la cultura i del patrimoni, que evidentment pot conformar o pot desenvolupar un dinamisme que a la volta també desemboca en un dinamisme econòmic. Per tant, aquestes 8 àrees conformarien el que és cultura i patrimoni, salut, benestar social i polítiques inclusives. Després tenim una altra línia de seguretat ciutadana, seguretat vial, noves tecnologies i pedanies. La quarta, en la que estem treballant també és empresa, comerç i mercat, sobretot també hisenda i personal, seria una altra de les àrees que estem ahir debatint. La quinta àrea, festes, tradicions i turisme. La sexta àrea, estem parlant de tot el tema de l'esport, tot el tema de la joventut, tot el tema de la gent gran. I després l'altra àrea és no menys important, que és tota la de serveis municipals, en la que està residus sòlids, neteja viària, medi ambient i tota la resta de serveis municipals que hem de posar en marxa i desenvolupar, si de cas. I l'octava, i per tancar-la, d'urbanisme. I això són les 8 grans àrees que estem nosaltres treballant d'una manera estructurada, d'una manera completament autònoma, i això és el que fa que uno, quan va de cap, estigui molt més tranquil, perquè al final diguem que el que hem de fer és coordinar totes aquestes àrees perquè l'objectiu sigui una realitat, l'objectiu de millora sigui una realitat al nostre veïnat. I ja per últim, tens experiència ja perquè portes aquests anys en el plenari, però tinc que preguntar-te, t'ha donat algun consell Rafa Climent? Per suposat, és un dels meus mentors, no és l'únic, però és un dels meus referents. La veritat és que jo he après molt d'ell, sobretot en eixa maduresa política, eixa assentament, eixa escoltar a la gent. A mi sempre és una persona que m'ha cridat molt l'atenció perquè d'una manera pausada, d'una manera tranquil·la, ha arribat a moltíssima gent, més que el que xilla o el que vol imposar. I jo crec que això és una virtut. Sols ja limitar-ho ja jo crec que dona resultats, i per tant és una característica que a mi m'ha cridat molt l'atenció, i sobretot l'experiència d'estructurar els equips, això també m'ha cridat molt l'atenció, i d'ahir ha pres jo molta nota
per a intentar-ho també aplicar, perquè jo crec que això dona bons resultats i les coses bones s'han de potenciar i s'han d'agafar i posar-les en marxa. I evidentment sempre he estat ahí per un costat recolzar-me, que així és i ho tinc que dir, i per un altre pues, també aconsellar-me, que això també ho tinc molt en compte, i evidentment ja li he dit que si som l'opció de govern, per exemple, per a la propera legislatura, pues que no el deixaré massa viure i bueno, ja ho he acceptat, clar. Som amics al final. Sí, no? Vicent Molina, moltíssimes gràcies per haver vingut i ja tornareu tots per a contar-nos amb més detall aquest programa electoral. Moltíssimes gràcies, Gabri, per convidar-nos, i a la teva disposició.